Ja he posat el sèbol, he posat el blat, li estic posant el llevat i li posarem la sal. Són els ingredients d'un pa fet a mà, de manera artesanal i tenint en compte fins a l'últim mil·ligram que s'utilitza. A l'obrador d'aquesta fleca es fan fins a 30 tipus de pans diferents, respectant la recepta original i el temps de fermentació de la pasta. Quan més triguem, més elaborat és, quan més triguem, dona més sabor, cada pa el fas a mà, cada pa al final és diferent. Tu vols un pa de bolets? Doncs quan la massa la tens gairebé feta, li tires els bolets. També es poden fer pans de cereals, de llavors, de fruits secs, de fruita confitada, de xocolata o fins i tot de cervesa. El pa és la base i la resta ja depèn de la imaginació del forner. També es fan pans commemoratius, com aquest de Sant Jordi, i per encàrrec, perquè el pa creatiu cada cop té més adeptes. El pa ha deixat de ser un element suplementari a la taula per començar a ser un element principal, com abans era el vi, que cadascú bevia, bueno, posar el vi de taula, i ara cada vegada més la gent no és més selecta. No? Ja no només és que la gent un dia a la setmana compra un pa pel cap de setmana per fer festa, sinó que cada vegada més la gent el compra a diari. Per això els aparadors de les fleques tenen aquesta imatge. Desenes de pans rodons, quadrats, allargats i amb multitud d'ingredients. Tot el que calgui per satisfer uns clients que estimen el pa fet a casa.